Aragonès, coordinador de l'UNICEF a Tarragona, rector de la Universitat Rovira i Virgili, president de la Diputació, secretari general de la presidència, diputats, regidors i regidores, directors dels serveis territorials, representants d'entitats, a tots, amics i amigues, molt bon vespre. En primer lloc, agrair molt la invitació de participar en aquest cicle i concretament en la cloenda d'un cicle de conferències que aporta un títol tan escaient i tan motivador com aquest de Parla amb els pobles. Voldria referir-me fent un repàs sobre el procés que ens ha portat fins aquí, també sobre el projecte polític d'Europa, ja que estem parlant en un context europeu, i lògicament algunes reflexions deguts a l'actualitat, la motivadora també actualitat d'ahir, com dèieu, i també d'avui. Molt ràpidament un repàs sobre el que ha passat amb els darrers 10-7 anys del nostre país, que explica la situació en la que ens trobem. Tractem de sortir d'una crisi econòmica duríssima, de fer front a l'ofensiva política que comença el 2010, per dir d'alguna manera comença, amb la sentència dictada pel Tribunal Constitucional contra l'Estatut d'Autonomia del 2006, la resposta del poble de Catalunya davant el conflicte que va crear aquella sentència fou contundent, que en sortia al carrer en una manifestació multitudinària sota el lema «Som una nació, nosaltres decidim», sempre amb el mateix sentit cívic, democràtic i inclusiu, amb temor real pel nostre benestar, present i futur, pel profet de l'autogovern i constatant que no hi ha cap projecte polític que vingui de l'Estat que puguem compartir. Comença l'etapa de la decidida de les mobilitzacions d'una part molt important de la societat catalana, tanejades per entitats com nosaltres, l'Assemblea, Òmnium, una societat civil innovadora, emprenedora, que constata la incapacitat de l'Estat de resoldre l'encaix en Catalunya, la seva ineficàcia, que provoca fissures en el benestar, en la identitat i en el nostre futur col·lectiu, que genera desconfiances i fa que un nombre cada vegada més creixent de ciutadans i ciutadanes no s'han dit gens representats per aquest Estat. I per tant no és estrany que cerquem una alternativa a un Estat que ens dona l'esquena. Som una primera generació, la primera majoritàriament favorable a un estat propi, un estat independent i una expressió de tall pacífic i democràtic que gaudeix d'una gran transversalitat, per aquest motiu el dret a decidir ocupa actualment la centralitat política. Les enquestes revelen que l'opinió dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya sobre la convocatòria, sobre la celebració d'un referèndum, oscil·la entre el 70 i el 80%, la darrera enquesta que coneixeu del Centre d'Estudis d'Opinió mostra que el 73,6% dels enquestats està a favor que es convoqui un referèndum sobre la independència i que un 50,3% ho està a favor encara que el govern de l'Estat no ho digui. Ens orientem, per tant, decididament a celebrar aquest referèndum i a construir un estat orientat al benestar, a la cohesió, a la civilitat, cooperatiu amb Espanya i amb Europa i creiem que això és perfectament viable. Catalunya té la capacitat d'exportar tot un conjunt d'actitud, de polítiques, de pràctiques cap a Europa. El títol, com deia de la conferència, interpel·la directament a una Europa en canvi. I ens hem de preguntar si l'actual Europa ens agrada. La meva resposta és que no comparteixo determinades actituds i pràctiques, però val la pena també situar que la Unió Europea es troba en un moment crític, amb les conseqüències encara presents de la crisi financera, de la crisi econòmica i social, la crisi migratòria i el Brexit. I estic convençuda que des de Catalunya podem ajudar a canviar aquesta Europa, una Europa que és part imprescindible del nostre projecte polític, que és el nostre espai de referència, perquè hem estat, som i seguirem sent europeus. Som una nació europea per voluntat pròpia i volem jugar-hi un paper rellevant de motor del sud d'Europa. Els països nòrdics fa un segle no eren les nacions innovadores i capdavanteres que són ara, que van saber reinventar-se, i el nostre és un país que per la seva dimensió es pot assimilar perfectament a nacions com Dinamarca o Holanda. En tot cas, la nostra ambició política ha de ser aquella que a partir dels intangibles que tenim com a nació es pot fer un lloc en aquest sud d'Europa, perquè les nacions petites sabem que compten i compten molt.
Quins són alguns d'aquests intangibles? I faig diverses referències ràpides en relació, per exemple, a la consciència global, a la lluita contra el canvi climàtic i la sostenibilitat del planeta. Aquesta lluita expressa que som perfectament conscients que els problemes del món, també els problemes d'Europa, són els problemes de Catalunya. Que Catalunya està connectada i que es beneficia àmpliament de les oportunitats que genera la internacionalització, ben entesa, que el canvi climàtic té incidència en el benestar col·lectiu i que cal prevenir noves formes de desigualtat i de pobresa que es puguin generar, per exemple, per operacions, l'accés a l'aigua, l'ecosistema, les infraestructures, la salut. Un altre intangible, la solidaritat. La solidaritat, per exemple, amb els refugiats. Davant d'una de les majors crisis humanitàries dels últims anys, on milers de persones fugen de zones en conflicte, especialment de països com Síria, des de Catalunya hem estat capaços d'articular una resposta exemplar davant la tèbia posició d'Europa i la nul·la determinació de l'estat espanyol a l'hora d'incorporar totes aquelles persones a les que es va comprometre a acollir. Aquesta resposta catalana ha estat de cooperació amb les institucions, amb la societat civil, amb les entitats, per tal de mantenir, de seguir l'exemple dels anys 90, quan ja ens vam voltar amb les persones que provenien dels Balcans. És així com hem estat capaços de formular una proposta d'acollida, recordeu la carta que el president Puigdemont va enviar al Comitè d'Immigració de la Unió Europea i disposem d'un comitè d'acollida on en les darreres setmanes s'han estat recolzant els esforços per part del Govern de la Generalitat, per part de la Conselleria de Treball, de Socials i Famílies, per tal de concretar aquest contingent de persones que han de venir i que poden ser perfectament acollides a Catalunya. Un altre intangible, els nostres models de responsabilitat en l'àmbit educatiu, en l'àmbit sanitari, disposem d'experiències reeixides, com és el cas de la interacció social i sanitària, del treball conjunt d'institucions, entitats expertes, famílies, usuaris, en el camp de la salut mental, per exemple. Són experiències pioneres a Europa, models de cooperació, que són referència per a altres estats europeus. Com també l'estratègia tecnològica que estem desenvolupant. La nostra història és la d'un poble de Tenàs, que no és un poble del sud. La revolució industrial del sud d'Europa comença en bona part a casa nostra, a Catalunya. Només cal recordar com davant la manca de matèries primeres vam ser capaços de fer aquesta revolució industrial pràcticament al mateix temps que a Anglaterra, a partir de l'enginy, de la capacitat d'aprofitar els salts d'aigua de rius per fer energia. Hem estat el gran focus industrial d'aquest sud d'Europa. Podem donar molts exemples, insisteixo, però a Catalunya el sector de les TIC, de les tecnologies de la informació i de la comunicació, s'ha erigit en un sector amb una gran fortalesa, que està canviant el model productiu i per tant el model econòmic i social, que creix 8 vegades el sector TIC a Catalunya, 8 vegades més que la mitjana de l'economia catalana. Actualment el 63% de les grans inversions TIC que es fan a l'estat espanyol cauen a Catalunya. Per tant, tenim aquí una excel·lent oportunitat de país i la possibilitat de convertir-nos en un hub tecnològic de referència. Un altre intangible, l'obertura al món, una economia oberta que creix més ràpidament que les tancades, ben diversificada. L'any 2016 va ser el 6è any consecutiu que supera el rècord exportador, liderem les exportacions a Espanya, amb un 25,6% del total, i creixem per sobre de la zona euro. A més, el nostre principal mercat és el món, això és exactament així. El 2016 només el 37,3% de les nostres vendes van anar al mercat espanyol, això vol dir que la major part, el 62,7% restant, es va vendre a la resta del món. Protecció dels ciutadans i consumidors, aquí podríem parlar, no ho faré, no m'allargaré, de la pobresa energètica, de la hipotecària, de la llei d'igualtat entre homes i dones. L'Estat espanyol ignora de forma sistemàtica i sistemàtica de color les lleis europees. No només és deslleial amb això els seus socis europeus, sinó que també demostra que Espanya és incapaç de fer els reptes de futur. En matèria de pobresa energètica, només per situar aquest exemple, la Unió Europea ha establit normes i actuacions dirigides als Estats membres. L'Estat espanyol ha obviat aquests mandats i s'ha limitat a fer una transposició deficient que remet a un reglament que no s'ha tan sols desenvolupat
I en canvi, quan a Catalunya hem decidit tirar endavant iniciatives, solucions per a les persones vulnerables, estic referint a la llei de pobresa energètica, podríem parlar també de l'àmbit de la lluita contra els desnonaments, l'Estat les tomba, aquestes iniciatives, les porta constitucional i les tomba. Però també podem parlar d'energies renovables, segons l'Agència Internacional de l'Energia, la normativa espanyola d'autoconsum d'energia és la més restrictiva del món, i aquí tenim també un repte considerable. De totes aquestes reflexions, aquests intangibles, aquestes bones pràctiques, aquestes polítiques i moltes altres que desenvolupem a Catalunya, aquesta manera oberta, no hi veieu cap cofoisme. Soc ben conscient del gran esforç que hem de continuar fent i de com hem de corregir aspectes en els que precisament no hem reixit. Això és evident. Però sí que hem d'estar molt convençuts que tenim un enorme potencial com a país, malgrat no disposem ni de la plena capacitat de governar-nos ni de la capacitat de gestionar els nostres propis recursos. Som el 20% de la població de l'Estat, aportem el 19% del PIB, exportem el 39%, com dèiem, al conjunt de l'Estat, i tenim un dèficit fiscal de 16.000 milions d'euros equivalents als pressupostos de totes les àrees de salut, d'ensenyament i de despesa social del govern de la Generalitat. Amb totes aquestes dades a la mà, algú es pot imaginar què seríem capaços de fer si disposéssim plenament de tots els nostres recursos? I tornar a Europa, algú es pot imaginar una Europa que girés l'esquena a una realitat econòmica de talent i de creativitat, de sectors que aposten per l'excel·lència, d'un país que mostra la seva solidaritat, que històricament ha mirat cap a Europa i ha volgut exercir de punt de referència? Algú s'imagina una Europa que pot donar l'esquena a 7 o 5 milions de persones que configuren la nostra realitat nacional? Una Europa que girés l'esquena a la nostra vocació europeista? Jo sincerament no m'ho puc imaginar. I això que em refereixo a una Europa en la que no ens sentim del tot identificats, una Europa que persisteix en una idea de suma d'interessos d'estats, una Europa que viu massa llunyada de les persones, de les seves necessitats quotidianes, i els dubtes sobre la Unió Europea han aparegut en molts països i ja n'hem tingut alguns avisos importants. I la principal conseqüència d'aquesta pèrdua de confiança és la irrupció o el reforçament de postures populistes que amb un discurs fàcil i demagog atreuen a molta gent desencisada. El Brexit és un exemple, l'únic del distanciament entre les institucions europees i la societat. És evident que, degut a fets com el que va passar a Manchester, que també han fet una referència a l'atemptat terrible que es va viure ahir a la nit a la ciutat de Manchester, el repte des de la màxima unitat dels estats, des de la cooperació de les forces de seguretat, és imprescindible per fer front a aquesta terrible amenaça del terrorisme jihadista. La resposta a la crisi europea passa per canviar la política des de baix. La necessitat de fer una reflexió de cap on ens ha portat la governança europea fins ara. I ben segur que Europa reeixirà si el conjunt de ciutadans que en formem part ens la sentim com a pròpia. I canviar la política europea des de baix vol dir tenir en compte l'opinió dels ciutadans, construir una Europa que generi autèntiques expectatives cap a la ciutadania, i en aquest sentit voldria recordar la reflexió que va fer el ministre president de Flandes, que deia en relació a la Unió Europea que les persones s'han d'implicar més, hem d'escoltar més les expectatives, crítiques, pors i esperances, i deia que s'ha de treballar en una ciutadania de la Unió Europea basada en els valors compartits. Doncs bé, aquesta Europa dels valors compartits, aquesta Europa que pensa en les persones, té a veure necessàriament amb el procés que viu Catalunya, que ha de ser un element també d'esperança en aquesta Europa que volem construir des de baix. A Catalunya està en joc la pròpia democràcia, perquè la voluntat de fer un referèndum ens afecta absolutament a tots. Ens interpel·la a tots, els que creiem en la necessitat d'un estat independent i els que no. Però, en definitiva, el salt qualitatiu en democràcia, en benestar i en progrés depèn d'aquest element democràtic 100%. Centrem la situació i el debat. Tenim dret a ser el que volem ser i cap demòcrata això podria qüestionar. Volem un país millor, aquesta és la nostra ambició,
i necessitem també la màxima unitat de cara a Europa. Com més units hi anem, més i millor se'ns entendrà. Perquè parlem d'un clam democràtic, de votar, de decidir, de ser, i això en cap cas és un problema, sinó que és una solució al conflicte crònic que estem vivint. No comparteixo clarament la visió d'aquells que ens volen desvincular del projecte europeu, que coneixen lligams molt forts amb Europa, però el que sí que volem és millorar-la. Un projecte compartit amb una Europa moderna, social, competitiva, oberta, amb Europa de les llibertats, que vol dir una Europa també de les persones. I serem precisament les persones les que decidirem sobre tot allò que ens afecta, desafiant obstacles que semblarien inversemblants, querelles per expressar-nos, per engegar la maquinària administrativa per adquirir les urnes o per posar-les. Que ningú en dubti que tot això només dependrà de nosaltres. Avui fa exactament 5 mesos que es va constituir el Pacte Nacional pel Referèndum. Des d'aquell 23 de desembre de 2016 ha aglutinat milers d'entitats socials, polítiques, culturals, amb l'objectiu d'instar els governs català i espanyol assolir un acord que permeti celebrar un referèndum reconegut per la comunitat internacional. Aquest ha estat l'objectiu i el que ha volgut els treballs del pacte. 500.000 de signatures de suport, d'adhesió individuals i col·lectives, i no podem desaprofitar aquesta feina, aquesta transversalitat tan i tan valuosa. El coordinador del pacte nacional pel referèndum, el Joan Ignasi Elena, deia que passat divendres al Palau de Congressos de Barcelona, tant sí com no volem votar, tant sí com no volem votar. Això va de democràcia, això no ho diuen, això ho diuen tots. Això va de democràcia i ho sabem prou bé. Tots nosaltres. Abans feia referència a la conferència que hi vam pronunciar a Madrid, el president, el vicepresident, el conseller Romeva. Jo ho va anunciar al president Puigdemont, que de manera immediata concretaria una oferta. Una oferta, una proposta de diàleg i de negociació al govern de l'Estat. Avui, concretament, aquest matí, en el Consell Executiu, hem aprovat aquesta petició formal d'inici de negociacions. Ho hem fet d'una manera absolutament formal, en un acord de govern que es concreta en sol·licitar al govern espanyol l'obertura de negociacions sobre els termes i les condicions del referèndum en què els ciutadans i ciutadanes de Catalunya podran decidir amb el seu vot el futur polític del nostre país. Per tant, proposem una vegada més, perquè es parla formalment, com ja van fer ahir el president, el vicepresident i el conseller, diàleg i negociació. Voluntat d'acord. Seure al voltant d'una taula, ja que de tot es pot parlar si hi ha voluntat política. I en coneixem molts casos, tenim experiència d'això. I esperar la seva proposta, si és que n'hi ha alguna, perquè nosaltres la nostra proposta bé que l'estem concretant i bé que l'hem formulat. Però també cal tenir molt clar que si això no va de democràcia, com deia fa un moment, si va de judicialització, si va de criminalització, de no a tot, d'immobilisme, de xantatge, saben també, perquè ho hem dit i ho tornarem a dir, que no renunciarem a votar sota cap concepte, perquè el nostre compromís és ferm i, com es va dir ahir també a Madrid, és un compromís inviolable. El nostre és un plantejament que lliga perfectament amb aquests llibres generals. Parlen els pobles parlen. El poble de Catalunya vol parlar. El poble de Catalunya s'ha manifestat més enllà del mal carrer, s'ha manifestat amb els seus vots el passat 26 de setembre, configurant una majoria independentista per la Unió de Catalunya. Cosa que no havia succeït. Però alhora, aquesta majoria social existeix, es reforça i s'enriqueix en els nostres pobles i en les nostres ciutats. Un actor polític com el Pacte Nacional del Referèndum ha aconseguit uns suports internacionals que també són molt valuosos. Molt valuosos, ho són. És per això que avui podem dir, amb més determinació i amb més força que ho fèiem fa uns mesos, que fem una oferta sincera de diàleg. Un diàleg que no caduca. Nosaltres som molt conscients de les profundes arrels democràtiques, no només del nostre Parlament, diputats, sinó del conjunt del nostre poble. Que les nostres aspiracions són totalment democràtiques, que són legítimes i que tenen tot el dret a prosperar.
que esperarem una resposta, igualment cívica i a l'alçada de la seriositat en què nosaltres, com a govern, com a parlament, com a societat civil, formulem la nostra. Que estem disposats a parlar de tot. Això és el que diu exactament l'acord del govern d'avui, els termes i les condicions d'aquest referèndum. Però volem negociar sobre el referèndum. I tenim el compromís ineludible de tirar-lo endavant. Tenim tot el dret a fer-ho i, en canvi, no tenim cap dret a fallar el mandat democràtic i el compromís que hem assumit amb la ciutadania. Conscients d'això, reforçats i molt recolzats com ens sentim des del govern, jo vull aprofitar aquesta ocasió per agrair moltíssim el suport, la força, la feina que durant tants de mesos, durant tants anys, s'ha fet des d'entitats com Òmnium o com l'Assemblea. I nosaltres estem aquí per no defallir i per descomptat, per no defraudar però us continuem necessitant amb aquest mateix esperit reivindicatiu, cívic, democràtic, amb aquesta civilitat que hem mostrat i seguirem mostrant, us continuem necessitant, ens continuem necessitant portes de fora per reforçar aquesta petició de diàleg davant del govern de l'Estat, però també per aquesta Europa en canvi, aquesta Europa a la que volem continuar portant i a la que volem transformar també en positiu, de fet, com hem fet sempre, com ha fet sempre el catalanisme polític, per això també continuem necessitant aquesta forta aliança, aquesta complicitat, aquest treball junt entre les administracions catalanes, el govern de la Generalitat, els ajuntaments, els consells comarcals, les diputacions, les entitats i també la iniciativa privada. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i per les comentaris que estic a la vostra disposició per preguntes i comentaris. Gràcies.